xarxa de biblioteques municipals de la província de Barcelona. Vine a la biblioteca, aquí sempre gaudiràs més de 8 milions de llibres i descomptes culturals. Pensa, no només són llibres, també premsa hi trobaràs. N'hi ha moltes, no t'ho pensis, nous espais descobriràs. Quan no sàpigues què fer i no hagis pres cafè, sempre pots venir a llegir i en un tema aprofundir, perquè et pot interessar i és bonic reflexionar. Podràs seure en un banc i el carnet sempre és de franc, perquè ja t'ho dic, jo m'ho passo bé, crec que tu també. Hi ha molt bon ambient amb el cel serè, avui llegiré el prestatge ple, dona molt plaer. I t'ho dic des d'ara mateix, si en alguna matèria vas peix, qui va a la biblioteca no pateix. Presta que interbibliotecari és estupend, com anar a l'apotecari que t'atén amablement. El bibliotecari t'ho dirà ràpidament i el vocabulari creixerà enormement. Penso que això et pot obrir la ment, vull expressar el meu agraïment. Llegeix de valent, cel rogent, pluja o vent. La millora és permanent, no vull ser impertinent, però seràs independent. Ho farem tranquil·lament, perquè si no malament. Sense el teu consentiment em desplaço en parapent. Si no és aire deu ser vent. Mentrestant jo vaig bevent i altre cop t'ho vaig dient. Xarxa de biblioteques municipals de la província de Barcelona. I t'ho dic des d'ara mateix, si en alguna matèria vas peix, qui va a la biblioteca no pateix. Presta que interbibliotecari és estupend, com anar a l'apotecari que t'atén amablement. El bibliotecari t'ho dirà ràpidament i el vocabulari creixerà enormement.